L'any 1986, l'Ajuntament de Barcelona va obrir el primer interior d'illa de la ciutat a la trama de l'Eixample de Cerdà. Era l'anomenada Torre de les Aigües, que a l'estiu es converteix en platja per al veïnat. Des d'aleshores, el nombre d'aquests oasis urbans ha anat creixent. Hem arribat a un punt en el qual al districte de l'Eixample tenim aquests 46 interiors d'illa, de tamanys, formes i estils molt diferents. Són petits oasis de tranquil·litat, de verd, d'activitat veïnal, d'activitat infantil. Que el Cerdà va preveure al començament només construir dos costats de la illa i ell no preveia el soroll que hi hauria, i la millor defensa contra el soroll és la construcció. Per tant, avui dia aquests interiors d'illa són un espai de pau al costat mateix d'aquí, per exemple, tenim la Gran Via i no se sent res. Amb el pas dels anys, l'Eixample es va convertir en un territori dens i atapeït, sense gaires espais per al lleure. Jo, per exemple, quan era petit, que vaig néixer al costat del Ritz, per anar a jugar havia d'anar a la plaça Catalunya, no hi havia res més per anar a jugar. En canvi, que segueixo vivint al mateix lloc, he portat aquí els meus nets. Entre tots aquests oasis es poden destacar els jardins de la Casa Lizalde, que s'han convertit en una mena de prolongació del centre cívic del mateix nom, o els jardins de Montserrat Roig, que tenen un gran dipòsit cerveser de l'antiga fàbrica d'Am. En tot cas, la majoria són racons plens de tranquil·litat, com els jardins del rector Oliveres, on es poden sentir els ocells, tot i ser al costat del carrer d'Aragó.